Hola, soy Roberto Campos. Anem a veure. Vaig néixer en l'any 35. La guerra va començar en el 36. I diuen que jo, quan anaven cremant els objectes de la iglesia que estava al costat, pues jo corria per allí jugant en un calcetí en la mà, pegant-li voltes a la foguera. Això és el que diuen. I quan vaig néixer jo, el mateix dia, es va encendre la casa d'enfront. Vaig néixer el 32 de juliol i feia un calor impressionant. I la casa encesa d'enfront ja podeu imaginar com estava el cosa. Bueno, pues això és el poquet que em diuen a mi de quan era la guerra. No recorde més coses de la guerra, a pesar de que ja tenia jo 4 anys quan es va acabar. Però després ja no recorde res fins que tenia 7 o 8 anys, que és quan vaig prendre la comunió, que torno a prendre la comunió. Vaig anar acompanyat d'uno que tenia una tendeta al costat del patronato, agarrats de la maneta, els dos. De jovenet, m'abuelo Carmelo tenia una guitarra i em va agarrar a mi i va començar a fer-me unes postures per acompanyar a maneres, i a partir d'ahir, pues, tota la vida jo amb la guitarra. Guitarra amunt, guitarra avall. Per la nit anava a ensaiar a casa d'un xaval del Benet, que vivia a l'avenida, almenys, de la plaça de Revolució a l'avenida, en l'abrigo forrada hasta el la guitarra al coll. En fi. I després, jo de xavalet, serenates. Serenates n'he fet jo, pues, moltíssimes. Tots els dissabtes se n'anaven de serenata. La nòvia d'uno, l'amiga tal, la xiqueta de no sé què, total. Hi ha un d'ells, el que m'ha ensenyat a mi a fer també un poquet de guitarra, hi ha un d'ells que el dissabte que no eixia, la dona pensava que estava malalt, perquè era tots els dissabtes del món. La reunim en festers i, bueno, avui anem a fer-li a fulanita, la nòvia d'ell que vivia en el carrer Morales, la meva del carrer Sant Antoni, la de l'altre, sí, totes les nòvies de tots els amics. I això és el que recordo jo, pues, de xavalera, fins que vaig anar a la Mili. La Mili la vaig fer en València, Terna, el de més, pues, en València. Allí des de l'any 74, que visc en València. Allí pues, vaig apanyar-me, perteneix a un grup, una rondalla, que vaig fent alguns padixos que diuen, que faig poquet de gimnàsia, bicicleta, cinta, xorros d'aigua, sauna, tot això. Estic anant un parell de voltes a la setmana per mantindre'm ahir. I em manca tota la vida, fins que em vaig jubilar, ja fa 20 i tants anys que m'han jubilat. I això és més o menys per damunt el que puc contar.